Pilotes que t'han votat en l'últim moment. On he tret això? L'any passat vam perdre, no vaig tocar guanyar-nos, però mira. Ricard, hi ha un refrany que diu que la tercera... Va vençuda, a veure si te veres. Segur que sí, vinga, ànim. Gràcies. Ha estat el gol, perquè ha jugat, la veritat és que ha fet una entrega increïble i quan ho tens ahir, quan pareix que tens l'oportunitat, jo ho va dir bé, ha sigut un moment decisiu ahir en tantos decisius que la pilota, pues sí, possiblement no li vaig a dir, però que també han tingut en contra avui dos jugadors també que li han plantat moltíssima cara, possiblement l'hagin sigut més regulars i la regularitat és important, però que Ricard, normal, ara després d'acabar-se la partida, és normal, però que si continua aquesta progressió, ben segur que la tercera serà vençuda. Molt bé, Maria José, estàs amb els campions. Ara sí, estem amb un d'ells, estem en punxa. Bueno, en primer lloc, enhorabona. Gràcies. Bueno, què partida heu fet? Ha sigut molt igualat, quasi ho han tingut molt mal, però amb una miqueta sort hem anat per davant i hem pogut guanyar. Bueno, no vos deixaven els blaus acabar la partida? No, la veritat és que hem jugat només bé i ho han resistit tot el que han pogut, però han tingut la sort i hem anat per davant. Has tingut por en algun moment de la partida de perdre-la? No, he tingut confiança en tot moment en Choto i jo sabia que en algun moment tindríem que anar nosaltres per davant i així n'ha sigut, amb confiança. No tan fàcil com l'altre que vau jugar? No, gens fàcil, però bé. Com vas a celebrar-ho? Bueno, tots els meus amics anem al poble, que són festes d'allí, i a celebrar-ho al màxim. Bueno, gràcies i enhorabona. A tu, igualment. De segur que ho celebraran en aquestes festes. Ahí està Punxa, de 9 anys, primera ocasió que és campió per parelles, i anem a veure si Maria José té ja per ahí prop al jugador del poble, a Choto. Estic buscant-lo, companys, però de segur que està així en esta voràgine de gent, de genovès i de piles. Ja l'ha trobat. Estava segur que ho faria. Bueno, Choto, enhorabona. Gràcies. Bueno, que partida avui, eh? Sí, m'ha costat prou, no sé. Estava un poc més nerviós que l'any passat, però hem jugat prou bé. A última hora no sé si jugar-me-la, no jugar-me-la, si tirar-li o no tirar-li, però bé, m'ho he prou bé. Posa difícil, no volien acabar la partida. Sí, i damunt no moreixia res, fent mal, seguida, pam, a dos. És més bonic per l'espectador, no?, que estava dentro de cara, no? Una altra vegada que va ser un desastre. Has vist perillar la partida en algun moment? Com? Has vist perillar la partida en algun moment? No, perquè quan estàvem al resto, pues, fem val sempre o això, però no moreixia, fem val, Ricard ha jugat amb un dos, està molt fort i m'ha costat prou. Bueno, els blaus estan desconsolats. Sí, el segon any que perden, el meu contra mi, i jo estic molt content. Bueno, així tens a la meitat del poble entre els de Genovès i els de Piles. Oh, és un escàndalo, és el més bonic que m'ha passat en la vida, que en la sombra. Però què sents ara mateix? Definix-ho. No sé, estic molt content i tots així abraçant-me, penso que m'han trencat hasta les ulleres, no sé. És una sensació que no pots explicar. Bueno, com vas a celebrar-ho? Pues ara soparem i m'ho anirem de festa, perquè ja fa temps que no hi i... Preparant la partida? Sí, no? Bueno, el deixen els teus amics que ho celebres. Gràcies, enhorabona. Gràcies. Sensacional ambient, festa de la pilota. S'ha de donar l'enhorabona per l'organització, tant a la Federació de Pilota Valenciana, i agrair també a tots aquests aficionats que han acudit així a este trinquet blau de Genovès per viure esta festa que s'ha convertit la final de la Lliga Sub-23 de Raspai, que finalment ha guanyat l'equip de Piles 30-15 al de Alberic. Maria José, molt bona nit i moltes gràcies. Bona nit, gràcies. Enrique, una gran final. Espectacular. Molt bé, moltíssimes gràcies, Enrique Sarasol, molt bona nit. Molt bona nit. I a tots vostès ens despedim amb esta sensacional panoràmica d'este trinquet blau de Genovès, una festa de la pilota. En nom de tots els professionals que han fet possible esta transmissió, els agraeix la seva atenció, moltíssimes gràcies, molt bona nit des del trinquet de Genovès.